Nosaltres a nivell de personal estem treballant presencialment a la biblioteca, atenem a través de correu electrònic i de telèfon i per tant qualsevol persona que estigui interessant en disposar d'algun dels materials que habitualment tenim en préstec, doncs el que ha de fer és escriure'ns o trucar-nos, indicar-nos quin és el títol que desitja emportar-se cap a casa, de tal manera que ho puguem preparar i llavors a través d'un servei de cita previ doncs, concertar una cita en un dia hora concret per poder venir aquí al taulell de la planta baixa a la biblioteca i poder-se endur el material en préstec com fem habitualment. Bueno, a nivell intern, sobretot doncs, els taulells d'atenció al públic, òbviament estan proveïts de les mampares, igual que s'ha fet en diversos serveis municipals i en moltes botigues, doncs, per protegir el personal, a part dels EPIs, no? Els usos de mascaretes, a nivell de personal, i després a nivell d'usuaris sí que bueno, doncs, hi ha una certa normativa a la porta, no? L'accés ha d'estar supeditat a portar una mascareta per poder accedir a l'equipament, unes certes distàncies de seguretat, tot i que ara no hi ha massa problema amb això, perquè com que fem cites esglaonades, doncs, la gent arriba molt de mica en mica. Quan toqui ja obrir més espais, doncs sí que, per exemple, doncs les estanteries com tenim aquí al fons de consulta directa que fins ara feien els usuaris, doncs segurament no es podran fer, perquè una de les premisses és que doncs, els usuaris no puguin tocar aquests llibres, sinó que sigui el personal qui te'ls hagi de proveir, i sí que quan anem avançant una mica més en la reobertura de l'equipament caldrà doncs, desenvolupar més mesures, perquè també és veritat que hi haurà més gent alhora en aquest interior, però suposo que les mínimes, no? Uns circuits de pas, marcats, una limitació d'aforament, una distància de seguretat i els mínims EPIs tant pel personal com pels usuaris.